Benvinguts al Verihuevo Salvatge número 8! Senyores i senyors, inevitablement el primer que hem de fer és donar-li un aplaudiment al senyor Jordi Évole. Volem dir que ens sembla un gran treball el fals documental, el ja històric fals documental, Operació Palas, i això mos sembla un gran treball a pesar de que ell no va utilitzar en el documental les converses telefòniques, les autèntiques, perquè després van veure el documental real sobre el 23F i van veure les converses entre Tejero i l'altre tio, el fatxa este, que li diuen Juan García Carrés. Juan García Carrés parlava l'altre, això sí que era genial, perquè estaven parlant-se, bueno, què, Antonio, va todo bien, arriba España l'altra vez, eso, arriba, arriba. Això va ser genial, sentir això per primera volta, jo no ho havia sentit mai, això va ser genial. A més, el moment en que van dir, bueno, pues llama al Congreso, yo no tengo teléfono, tú lo tienes, yo no tengo, yo estoy dentro, ¿cómo llama? ¿Y el teléfono quién lo tiene? Che, genial. Y la dona dice, por favor, que no haya sangre, yo solo te pido que no haya sangre. Mos pareix genial. Bueno, Jordi Évole, una meravella, i volíem dir que el que mos ha fet molta gràcia, igual que a molta gent, vosaltres ja heu sentit parlar de tot això estos dies, mos ha fet molta gràcia el rebombori, les crítiques, la gent s'ha rasgat les vestidures, molta gent, mos sembla molt divertit que es plantege la credibilitat d'este home, la credibilitat, a partir d'ara queda en duda la credibilitat periodística de Jordi Évole. És per dir, ¡bim, vasco ya! A vosotros lo que os jode es que os lo habéis tragado, moniatos, que hemos estado ahí borrando tweets, mai s'havien borrat els tweets en este país. Bé, a partir d'ahí, simplement felicitar, volíem començar este Verihuevo així i dir que així al País Valencià també ens estranya que molta gent s'ho haguera cregut, perquè nosaltres així ja tenim molta experiència en falsos documentals. De fet, portem 20 anys o 24 anys amb els noticiaris de Canal 9. Això sí que són falsos documentals. Això. Bueno, i els de la 1 també. Així que tenim experiència en falsos documentals. Però al grano, després de la felicitació, anem al grano. Per a este Verihuevo número 8, després Salvatge, estàvem donant-li voltes al tema de l'educació. Estàvem pegant-li voltes al tema de la llengua, al conflicte entre el Consell i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Tot això de que de repent, de sobte, l'Acadèmia diu no, és que el valencià i el català és el mateix, i és del Consell. Bé, a partir d'ahir, reflexionant sobre este tema, ens vam trobar amb unes imatges del molt honorable Alberto Fabra. Ahí el teniu. Mireu, disfruteu. Avui celebrem solemnement i amb orgull tot el que com a poble hem sigut. Els nostres distintius propis expressen una profunda sensibilitat cap al recorregut històric i cap al futur que volem compartir. Ens identifiquem en elles perquè representen el nostre sentiment de pertinença i que té un índex de desenvolupament humà per davant d'altres grans països europeus. Queden encara qüestions importants per resoldre, però anem en la direcció correcta. Bé, el primer que es van preguntar al sentir este discurs d'Alberto Fabra és què collons traduïa la intèrpret del llenguatge de signes que estava ahí baix, estava ahí la tia com dient no sé què... Ella ho tenia més difícil que el de Mandela, el Tanchang Guanyantie. Però a partir d'ahir van dir, clar, van sentir parlar a Fabra i van dir, clar, per això este tio diu que no és igual el valencià que el català, per això, perquè ell el que parla no és ni valencià, ni és català, ni és res, això no és res, això no és ni ucraniano, I també vam entendre, evidentment, a l'escoltar el discurs d'Alberto Fabra, vam entendre per què el PP, no sé si ho sabeu, defensa, ells tenen la teoria de que el valencià ve dels íbers, de l'època dels íbers. Nosaltres estem preparant un documental en el que explicarem com Alberto Fabra és l'única persona al País Valencià capaç de llegir els ploms de la serreta d'Alcoi.
saps? És uns plons que ningú ha pogut desxifrar, però ell ho traduirà. Bé, a partir d'ahí, el bo de tot això, després de sentir el discurs i de flipar gambes, vam escoltar unes declaracions en una entrevista que li van fer a Alberto Fabra en el Cascabel, de 13TV. Flipeu. ¿Usted no se siente cómodo hablando en valenciano o sí? Yo soy castellano parlante, porque yo soy de una generación donde, en una época determinada, donde a los alumnos o a los estudiantes se nos hablaba en castellano. Bé, i això, esta contestació, ja ens va tocar una miqueta més els collons. Anem a veure. El senyor Alberto Fabra, que sí que dona joc, nosaltres pensàvem que no donaria joc i sí que dona joc, me caguen l'hòstia, parlava de una generació donde en una època determinada se nos hablaba los alumnos en castellano. Me caguen l'hòstia, digamos clar, una època determinada. El franquisme era una dictadura, estava Franco, Si parlaves en valencià a l'escola te pegaven hòsties, que pareix que no es puga dir això. Pues, deixant-ho ben clar, això, diu, a veure, reflexionaven sobre si este home el que vol és això, el que ell li va passar, que és el que vol per a l'escola valenciana, que els xiquets no puguen accedir al valencià. I pegant-li voltes a tot este tema, casualment ens van telefonar d'un col·legi de l'Aquàs, del Ciutat de Cremona. Allí tenen tota una sèrie de problemes, tan relacionats amb tot això que estem parlant, tenen el que es diu un misteri. Allí en el Ciutat de Cremona hi ha un poltergeist. Y allá que vamos a anar, a averiguar-ho. Y aquí estamos, amigos del Verihuevo. En especial, així, hem arribat perseguint un misteri. Hem arribat a l'Aquàs. Estem així, en uns terrenos estranys. Tenim un document avui per a vosaltres, un document esgarrifador, un document dantesc, un document espeluznant. No sé si existeix espeluznant. Vosaltres direu, això que és una valla, això que és una tàpia. No, amigos, això no és una tàpia. Això era l'antic cementeri de l'Aquàs. Ya hemos hecho los trámites pertinentes para trasladar el cementerio. Oh, vamos, eso sería un sacrilegio, ¿no? Oh, no te preocupes por eso. Después de todo, esto no es un mausoleo, aquí solo hay gente común. Además, ya lo hicimos antes. Estan seguint un misteri perquè ara ha desaparegut. El cementeri de l'Aquàs ha desaparegut i en el seu lloc hi ha uns barracons plens de xiquets que es diuen Ciutat de Cremona. Anem a investigar el misteri de Ciutat de Cremona per al Verihuevo. En l'Aquàs les coses desapareixen. Avui anem a parlar d'educació. Anem a parlar del Col·legi Fantasma Ciutat de Cremona. Ens acompanyen així, davant d'un solar que diu que és on anirà l'escola. S'acompanyen Miguel, Empar i Amparo. És un misteri, no sabem què passa, desapareixen línies en l'Aquàs, desapareixen cementeris. És un misteri. Verihuevo. Y aquí tenemos el lugar donde debería ir el nuevo colegio de 3 vías. Pero es un lugar de paseo para madres con carro. Sí, por lo que parece ahora es para madres con carro y para personas que tienen animales de compañía que vengan aquí a hacer sus cositas. Pero en realidad es donde debería haber un colegio. El Ciutat de Cremona debería estar aquí en este solar que vemos ahora, donde digo que antes había unas instalaciones públicas del municipio de l'Aquàs y ahora pues no existen. Y nosotros seguimos sin colegio. Desapareció primero el colegio que iba a ser construido donde había un cementerio y desapareció el segundo colegio que estaba en unas instalaciones públicas del municipio de l'Aquàs. A veure, hem de dir que porten des del dimarts, és correcte, porteu des del dimarts en els barracons, que és el col·legi Ciutat de Cremona, però aquest col·legi un poc fictici, porten des del dimarts tancats, pares, mares, esteu allí... Pares, mares, mestres... Per la nit se vos apareixen... Perquè com esteu damunt del cementeri... Algun susto se des... Hòstia, fa una miqueta de por. Pues alguna nit hem sentit algun soroll i hem eixit a veure què passava. Molt bé. A veure, el que és important és que aclarim un poc la desaparició del tema de les línies. Vull dir que el que n'hi ha que deixar ben clar és que són 500 xiquets. Si cada nivell, cada curs del col·legi tenia 3 unitats, que són 3 classes, llevar-nos 2 línies són llevar-nos 2 unitats.
Això en 3 anys. En 3 anys. Ens havien dit, de les quals 2 eren en valencià i una en castellà. L'any passat s'encarregaren 2, ens deixaven una i vam decidir que la que quedarà fora en valencià. I la sorpresa és que este any, aquesta única que queda, se la volen encarregar també. Per tant, ja sabem que el que volen és fer desaparèixer el col·legi sencer. Que se llama Rafael Carbonell, que es el subsecretario de Educación de la Consellería Valenciana de Educación. Y nada, pues el señor nos dijo que no nos preocupáramos, que todavía no había ninguna decisión tomada con respecto al arreglo escolar definitivo. Esa reunión tuvo lugar lunes y el martes por la mañana salió publicado ya el arreglo escolar definitivo, con fecha del viernes anterior, que te confirman si estás en la lista o no estás en la lista. Si estás en la lista tienes una línea de entrada este año, si no estás en la lista no tienes línea de entrada, con lo cual no pueden entrar niños. Un pare no pot matricular, no puede matricular a su hijo aquí. Nos han tancat la possibilitat d'entrada a xiquets de 3 anys, però és que per l'oferta, per el projecte educatiu que tenim molta demanda de la nostra escola de xiquets que volen entrar a l'escola. No sols per els 30 germans que tenen germans xicotets, sinó que a més pares que no tenen els xiquets, no tenen germans majors i que volen vindre a la nostra escola y que no van a poder entrar. Y aparte nos decían que teníamos una mala educación. Yo entonces sí que tuve que replicar que en mala educación no teníamos ninguna, porque nosotros nos faltamos al respeto. Lo que sí que hacemos es... Lo que voleu és una bona educació. Lo que queremos es una buena educación. Lo que sí que hacemos es alzar la voz y decírselo con la voz un poquito alta, incluso gritando, claro, para que se lleguen a enterar de que lo que necesitamos es educación de calidad y que no cierren colegios. Y María José Català es va comprometre a que en el curs següent, en el semestre, apareixeria en el llistat el Ciutat de Cremona com que per a construir-se. Això no va ocórrer. I ja han passat 2 anys. També heu fet el hashtag, no?, de Gamonal, no? Cremonal. Això, Cremonal. Cremonal. Cremonal està bé. El hashtag és Cremonal i n'hi ha un altre que crec que es diu Cremona no es tanca. I a més, per a qui vulgui trobar-nos en el Twitter és @assembleacremona. Una cosa que volia afegir és que, parlant d'investigació, la BBC estava investigant què havia passat en el fons europeu, perquè el fons europeu va donar uns diners per a que es construís escola. El projecte es deia Crea Escola. Projecte Crea Escola. Crea Escola. Això n'hi ha que averiguar-ho, Crea Escola. I aquests diners no... I aquests diners no apareixen. I vam tindre... Està en alguna ONG de Blasco. Recordeu que averiguarem les desaparicions. Desaparicions en Alaquàs. Desaparicions d'escoles públiques, desaparicions de línies en valencià, desaparicions de... I com diu Miguel, a poc, Miguel, ¿qué es lo que anirà desapareciendo? Pues poco a poco puede que este año ya quieren que desaparezca la línea de entrada, o sea, quieren que desaparezca, que no entren al colegio 30 y tantos chiquitos o más, y si no entran esos chiquitos, posteriormente, como un hecho paranormal, pues pueden llegar a desaparecer todos los alumnos de Ciudad de Cremona. Puede que desaparezca el colegio y con él sus alumnos y una entidad de este municipio. Miguel, es un documento espeluznante. Lo que estás diciendo es espeluznante. A mí també de xicotet em va marcar les imatges de Poltergeist en les que es veu quan el tio diu, hòstia, que això està construït damunt d'un cementeri índio. Sinó que ves en compte, Fabra, que un dia se t'apareixeran els fantasmes de los niños de Ciutat de Cremona. Cremonal! Bé, i després d'este reportatge en el Ciutat de Cremona d'Alaquàs, volem demanar disculpes per a tota la gent que s'hagi pogut sentir ofesa per este reportatge nostre, perquè evidentment és un fals documental. Ho sabeu tots, és un fals documental. Nosaltres volíem fer-li un homenatge a Jordi Évole. De fet, Octavi, quan va veure el de l'Évole, tenia molta enveja, tenia molt cès. Ai, jo vull fer alguna cosa. I vam aprofitar-lo del col·legi. Així que era un fals documental. Nosaltres suposem que la majoria de vosaltres ho haureu vist en el primer minut. Però la gent que s'heu cregut el reportatge se ho teniu que mirar, perquè clar, tot això, escoles en barracons, cementeris, línies en valencià que desapareixen, germans separats, tot això no pot ser. Vosaltres diríeu, això és impossible, això no és creïble.
Pues sí, era un fals documental. De fet, el Col·legi Ciutat de Cremona d'Alaquàs no és aixina, no és tan barracons, és així.